Estem ací fent el disparador de lo que va ser la campanya de Nadal per a les persones grans del nostre poble. Per què? Perquè la setmana que ve comencem el repartiment de la caixa de galletes, que se'n fem ja des del 2015, i acabem el divendres 13 en una actuació de sarsuela, Les flores de mi mantón, dirigida a les persones majors. Per a aquest espectacle era important fer alguna cosa diferent i fer un disparador. Quan comences una cosa, sempre nosaltres, que som mestres en les escoles, solen fer sempre un disparador del projecte, no? Bueno, doncs ja la iniciativa de la setmana que ve, l'activitat de la setmana que ve, és començar en este disparador, on Pasqual i Sarai fan xicotetes peces de lo que ens van oferir el divendres dia 13. El Mercat per Aldaia és un emblema. De fet, crec que des que se va a obrir té gràcia, és el teatre del mercat de tota la vida, el que tenim ací dalt, i era important que ells estigueren ací per donar a conèixer i difondre la seva activitat. Doncs què millor que el disparador que fer-lo dins. A més, així ve perquè l'oratge està ploguent, doncs ells poden estar cantant en un recinte tancat, on la gent ve a comprar, tingueu en compte que ja demà ve el pont, i era important que ells donaren a conèixer aquesta activitat. Dimarts han de portar el DNI i està ja tota la infraestructura i tota la logística organitzada perquè el dimarts puguin venir a replegar el seu detall de Nadal. Cada persona major s'han distribuït, com el poble el tenim dividit en dos, se farà entrega en el centre Matilde Salvador, se fa entrega en l'Ajuntament i en el Vicent Andrés Estella. Això són els 3 punts de recollida. Estem al Mercat Municipal d'Aldaia fent una espècie de promoció, promoció per al concert que farem el proper 13 de desembre, divendres, a les 17 hores, a les 5 de la vesprada, que es diu Les flors de mi mantón al nostre tamà. Jo crec que va dirigit a tot el món, especialment a la gent major, perquè és una setmana especial per a ells, que l'Ajuntament d'Aldaia dedica, i és un espectacle preciós i crec que el motiu és meravellós, que és celebrar les festes també a la nostra gent major, i a part hem buscat que el repertori siga per a ells, perquè no sols que siga per a ells, sinó que siga música que els recorde, encara que a nosaltres també ens encanta, no som tan majors, i crec que tot el món se sentirà identificat en un o altre tema, perquè crec que són 18 o 19 temes els que portem en l'espectacle, i tots són, això sí, tots són en música en espanyol i demés, però és música tangos, boleros, sarsuela, és tot música nostra, música de la nostra terra, i que al final hem intentat això, que la gent s'identifiqui en el concert un poc més. La veritat és que ens mirava i dient, estan cantant d'ells. Després alguns es reconeixien d'altres concerts, i no, la veritat és que triaren avui, i la gent no se ho esperava, venia a comprar al mercat com cada dijous de totes les setmanes, i ens han vist així. La veritat que estem contents perquè la major part de la gent estava encantada, tenia moltes ganes de continuar, i alguns ja ens han dit que vindran el 13 de desembre, que al final la finalitat és això, apropar la cultura, apropar la música, apropar l'art, i que a la gent li agrade, tant com per a anar al nostre tamà, que la veritat és que tenim molta sort de tenir un teatre tan important i tan cuidat i tan ben vist des de fora i també des de dins del nostre poble, així que ojalà se plene el 13 de desembre i tots els dies que n'hi hagi espectacles. Exacte. Dia 13 a les 5 de la vesprada, divendres, no podeu faltar. I una cosa molt important també, el nostre pianista i la nostra parella de ball donaran encara més forma, més vida, més color a l'espectacle Les flores de mi mantón. Vos esperem.